Bon dia, mama. Què tal? Molt bé, Marc. I tu? Avui tens festa? Sí, ja tenia ganes que arribés dissabte. Escolta, què et sembla si vinc a dinar avui amb vosaltres? Perfecte, com sempre. Però és que no tinc res preparat. No et preocupis, avui porto jo el dinar. Què dius i què faràs? Ben bé, no ho faré jo. He trucat al Mesón El Cortijo i el Juan m'ha dit que fan servei per emportar, per dinar allà i per acabar a casa. He pensat que podria anar a buscar 3 menús i els acabem a casa. Vaja, quina bona idea. I què em proposes avui? Doncs el menú porta un tall rodó de pota blava, farcit de foie i poma. I ho podem servir amb patates i salsa per sobre. Cada dia vens amb una cosa nova. Està clar que hem hagut de canviar alguns hàbits i ens en sortirem. Sense bars i restaurants, els carrers quedarien buits. Tens tota la raó. Doncs, si et sembla, els passo a buscar i de seguida vinc cap aquí. Val, Marc. T'esperem a la taula parada. Un petó. Fins ara.